la tercera i darrera de les converses d'avui, que presenta els projectes guardonats en l'àmbit de polítiques sectorials i serveis finalistes, que va rebre 9 candidatures als Premis Ortuño. Tenim en Ramon Mora, que és el responsable de projectes de l'Ajuntament de Molins de Rei, que ens parlarà del projecte que va obtenir el premi, que és el de la instauració del Consell de Seguiment de la Crisi Econòmica en el municipi de Molins de Rei. Tenim en Josep Pocurull, coordinador de Promoció Econòmica i Innovació de l'Ajuntament de Mataró, que ens presenta un servei que des del moment de la seva presentació al novembre fins ara ja ha patit un canvi important, que és el Servei d'Atenció Ciutadana mitjançant WhatsApp, que ja no és WhatsApp, i ara ens ho explicarà en Josep. I després tenim també l'Eladi Torres, de l'Ajuntament de Barcelona, que és el director de Serveis Generals i Planificació Territorial i que ens presentarà la iniciativa de la Targeta Barcelona Solidària. I coordina la conversa la Rosa Gallego, que és la cap de l'àrea de suport al desenvolupament de l'administració electrònica de la Secretaria d'Administració i Funció Pública. Rosa, quan vulguis. Bueno, bon dia a tothom. Primer de tot, dir-nos que tenim un repte important amb aquesta tercera taula, perquè clar, ara dir coses innovadores i diferents respecte de tot el que s'ha dit aquest dematí, doncs ho tenim complicat, eh? Ho tenim complicat. Després també dir-vos, llàstima, perquè també ho tenim complicat, perquè a diferència de la primera taula, explicava la Juliana, no?, que es coneixien, que tenien moltes sinergies, nosaltres, doncs clar, no ens coneixem. Aprofito per dir-te hola Josep, som la Rosa Gallego. Vull dir que encara ho tenim més complicat. I més complicat encara quan el repte que tenim tots plegats avui és, tal com es deia la Mireia amb alguns correus que ens enviava, ens deia, clar, no es tracta de parlar de com és el projecte, sinó de les vostres vivències. Aleshores, clar, començar a parlar de vivències, si no us coneixem, doncs clar, jo crec que el primer que hem de fer és agafar-nos confiança, no? Perquè, a veure, l'escola té el seu pudor. I jo crec que què millor que per anar a agafar-nos confiança, doncs que podem fer una primera petita ronda, i una ronda molt, molt breu, però que sí que podeu explicar d'una forma objectiva el projecte. Encara no tenim confiança com per parlar d'una forma subjectiva. Després ja anirem mica en mica. Però per començar, molt breument, el que és el projecte. No com l'heu viscut, objectivament, i després ja anem entrant en tema. Sí? Doncs se'n va fent la ronda aquestes. Molt bé, gràcies, Rosa. El Consell de Seguiment de la Crisi és una proposta que a principis d'aquest mandat a l'equip de govern, que està format per dues forces polítiques, a Molins de Rei, decideix davant, ja portem 4 anys d'impacte de la crisi, més o menys, a principis del mandat, i decideix crear aquest Consell. Un dels elements importants que després condiciona l'èxit de l'experiència, i el vull destacar perquè és un element que a nosaltres ens sembla molt natural des de la perspectiva del municipi, però quan ho expliques a fora diuen que tan natural no ho és, que a part de les dues forces polítiques de l'equip de govern, les altres 4 forces polítiques que estan a l'oposició, hi ha 6 forces polítiques diferents, per consens de les 6 s'aprova la creació d'aquest òrgan. I s'aprova no tan sols la creació, sinó una mica les regles del joc. Aquest element és bàsic i és un dels elements que condiciona posteriorment tot el desenvolupament de l'experiència. Perdona aquest tall, ara enteneu per què va guanyar el primer premi, no? Perquè posar d'acord totes les forces polítiques, això mereix un premi, eh? Vull dir, l'escola ho ha seleccionat molt bé. Això té mèrit. Això va ser en un primer moment. Aquest Consell es crea amb 27 organitzacions, que com no pot ser de cap altra manera, hi ha el món empresarial, el món sindical, també hi ha el món social, també hi ha tots els partits polítics, el món veïnal, etc. O sigui, tot el que serien, diguéssim, els agents, tant públics però també privats, que d'alguna manera tenen que dir alguna cosa amb l'impacte d'aquesta crisi econòmica tan dura. Quins han estat una mica els valors claus? I a partir dels valors claus, molt sintèticament, situaré l'experiència, com demanava la Rosa. El tema de la participació. El tema de la participació, en un primer moment, es creen 4 espais operatius, el que nosaltres li diem d'aquest Consell, el plenari, que està format per les 27 organitzacions, 2 taules concretes focalitzades
amb el tema social per un cantó, l'impacte que està tenint la crisi amb les famílies, amb les persones, des del punt de vista social, i el tema d'ocupació i reactivació econòmica. Aquests són els dos grans eixos que es creen. I a partir d'aquí es creen dues taules. I després es crea una secretaria tècnica formada per tots aquells, en aquest cas funcionaris, treballadors municipals, amb els àmbits fonamentals, amb els àmbits on focalitzem, diguéssim, l'impacte de la crisi. Aquests àmbits són sis. Focalitzem en família, focalitzem en serveis socials, focalitzem en habitatge, en ocupació, tot el món laboral, en cohesió social i territorial i en reactivació econòmica. Aquests són els sis àmbits que el Consell es dota per poder treballar això. A partir d'això, amb l'element de participació, que és un dels elements destacadíssims, el primer que fa aquest Consell és elaborar un diagnòstic de la situació que tenim a principis d'aquest mandat a la població. Això es fa de forma participativa, mitjançant un joc, sé que ara no m'extendré, de fet a la memòria i a la publicació doncs ja ho podreu llegir, que són molt interessants i vinculen des del primer moment a tots els agents participants en aquest procés. Es fa el diagnòstic i d'aquest diagnòstic surten 66 accions, que són les accions de treball 2012, que li diem 2015. Aquest és un element molt important perquè darrere d'aquest treball ve un altre dels valors importants, que és la rendició de comptes. Aquest Consell, a l'hora de fixar aquestes 66 accions, es dota d'una eina, és una eina, diguéssim, de seguiment i avaluació, que li diem, i aquestes 66 accions, que tenen responsabilitat dels diferents agents que formen part del Consell, s'han d'anar avaluant periòdicament. I s'avaluen mitjançant un sistema, d'uns informes de seguiment i avaluació, que mitjançant un sistema senzill de semàfors, doncs es va sabent com van aquestes 66 accions. Aquest també és un element important de transparència perquè aquests informes i tota la documentació que elabora el Consell són públics en tot moment. Per tant, estan a l'abast de tota la ciutadania, de tots els ciutadans. Es pengen a la web municipal i es distribueixen i es dona compte públicament. Un altre dels elements importants és el treball transversal i en xarxa que ha sortit al llarg de tot el matí, no? Com diem, les paraules participació, treball transversal en xarxa són molt boniques, el paper i el discurs ho aguanta tot, però després la prova del cotofluix fonamental, la prova de la veritat, és dir, realment això funciona, realment això ajuda a modificar la realitat, realment això en aquest cas ajuda a minimitzar l'impacte de la crisi econòmica a la població, que aquest era l'objectiu fonamental. A partir d'aquí, nosaltres, amb els resultats concrets, us posaré alguns exemples. Potser un dels més significatius per part de l'Ajuntament, que és un dels agents, dels 27 agents que participa, és que amb els tres pressupostos municipals, tot allò que es debat amb aquestes taules, tot allò que s'aprova al plenari del Consell i la responsabilitat és pressupostàriament de l'Ajuntament, s'incorpora absolutament tot amb els pressupostos municipals fins al darrer que es va aprovar del 2015. Per tant, hi ha una aposta decidida, i torno al consens de les sis forces polítiques, que fa que tot això, amb tot aquest procés, també s'incorpora. Això és un element molt important de credibilitat i de resultats, perquè permet, des de la versió pública, en aquest cas, implementar totes aquestes actuacions. No? Per suposat, els altres agents fan també la seva feina i mitjançant el treball transversal i en xarxa, això també ens ajuda a posar-nos d'acord i a intentar actuar, sobretot en àmbits molt complicats des del municipi com el de l'habitatge, conjuntament. I després també voldria acabar aquesta primera introducció, no? Parlant una mica també dels aspectes intangibles, que són igual o més importants moltes vegades de l'èxit d'aquests processos. Des del primer moment es té en compte tothom, s'escolta tothom, i això també és una realitat que es percep. El fet de que les sis forces polítiques estiguin d'acord amb això també traspua al llarg de tota l'organització i ens permet d'alguna manera avançar, bueno, de forma bastant decidida fins on vam arribar. Ahir a la nit, concretament, vam tindre l'últim plenari d'aquest mandat municipal, que es va donar compte, el quart informe, i
per posar-vos dues dades, no? Dues dades que aquí també, com abans comentava el company de Mataró, no? Amb el tema dels resultats, del PAM i així, no sabem, si hem de ser sincers, quina part de mèrit té el fet de l'existència del Consell, d'aquestes sinergies, i quina part tenen altres factors. Estem convençuts que algú té a veure. Us diré dues dades. Una és de l'atur, això les vam saber fa una setmana. Resulta que l'Ajuntament de Molins de Rei, amb aquests últims 4 anys, és l'Ajuntament, amb les últimes dades que ens han donat, que ha disminuït més l'atur de Catalunya amb un 19%. I després, l'altra dada també interessant, que aquesta és de l'àmbit de la província de Barcelona, d'un treball de la Diputació de Barcelona, se sap que els nous emprenedors, les noves empreses que es creen, hi ha la mitja està en un 53% la província de Barcelona de supervivència d'aquestes empreses, no? Dels emprenedors. Molins està en un 73%. Aquestes dades les hem tingut ara fa poc i, bueno, aviam, són dades que nosaltres, com dic anteriorment, amb tota la prudència del món, perquè estic convençut que són dades que, independentment de l'existència del Consell, també algunes d'aquestes haguessin sigut positives. La nostra intuïció, perquè no tenim dades fiables per poder-ho dir, és que alguna cosa també ha tingut a veure, no? I, bueno, jo acabaria aquesta primera intervenció. Doncs aquest projecte que ens està explicant el Ramon, efectivament, està en línia d'altres, sobretot de la més anterior, no? En el qual s'havien comentat temes de transparència, temes de participació, col·laboració. El que passa que jo crec que en el vostre cas és com col·laboració i participació a un grau extrem, no? Vull dir, perquè és aquest punt de consens tan elevat. I després també veure el que tu ens deies, que no ha quedat amb una declaració d'intencions, no? Sinó que el Ramon directament ens està detallant com això s'està tirant cap endavant, forma part de les agendes de govern i això té una continuïtat. Per tant, realment és un projecte d'èxit, no? Que és del que es tracta, de poder evidenciar aquí bones pràctiques, i aquesta jo crec que és un molt bon exemple. I després entrarem en temes més de detall i d'altres visions, però de moment jo crec que per fer una primera entrada doncs ens ha fet molt la idea del que és el projecte. I ara continuem amb el Ladi, que ens explicarà l'experiència de l'Ajuntament de Barcelona. Bé, gràcies. Abans d'entrar a explicar-vos què és això de la targeta de Barcelona Solidària, dir-vos que part del mèrit de la targeta de Barcelona Solidària, encara que allargat en el temps, és del Ramon Mora, perquè el Ramon Mora va ser el primer gerent i creador de l'Institut Municipal de Serveis Socials, que és en aquests moments on estic jo i és el que està portant a terme tot aquest tipus de projectes. O sigui, una part de la taula ja té més confiança, eh? Sí, ja anem bé. És a dir, que va ser el que va pensar com organitzar els serveis socials bàsics a la ciutat de Barcelona, que té mèrit perquè realment és complexa. Aprofito per dir-ho perquè ens hem retrobat aquí. Bé, què és la targeta Barcelona Solidària? És un projecte que és senzill i a vegades els projectes senzills tenen èxit per això, perquè són senzills. Intenta resoldre el problema que tenim actualment del gran increment de pobresa i de com ajudar de manera assistencial, perquè primer doncs, donar diners a la gent és intentar solucionar les seves necessitats bàsiques, els problemes de les necessitats alimentàries. És a dir, a tota la ciutat, suposo que Mataró també, Esplugues, el conjunt de Catalunya, ens ha pujat molt als ajuntaments la demanda d'ajuts per alimentació en el marc del que és el pla d'actuació dels serveis socials bàsics. A partir d'aquí, què fem als ajuntaments? Doncs donem ajuts. Donem ajuts, sigui a través de donar un xec, a través de donar un diner efectius, a través de fer una transferència corrent, o fins i tot, en molts casos, de derivar aquestes persones que necessiten aquest ajut a la Creu Roja, a un centre de distribució d'aliments, etc. Clar, això té un element, sobretot amb el que fa referència a les derivacions, d'una certa estigmatització. És a dir, la gent sap que aquesta persona és una persona que respon a una necessitat social i, per tant, que fa cua en un centre de distribució d'aliments o que va a Creu Roja, que li donen un kit, i té unes limitacions en molts casos pel que fa al tipus de producte d'alimentació que pot comprar i, evidentment, no cal dir el lloc on va.
ens vam plantejar la possibilitat de buscar un instrument molt més modern, un instrument que evités aquest element d'estigmatització, un element que evités també el fet, per exemple, de que en molts casos quan es fa una transferència, doncs la transferència arriba a la meitat perquè el banc abans ja s'ha cobrat totes les comissions i manteniments i costos derivats, i a més que ens permetés, a través d'aquest instrument, primer, simplificar el procés administratiu. És a dir, per exemple, si nosaltres donem un xec, això passa a tots els ajuntaments, què vol dir? Vol dir que primer el treballador social doncs decideix fer aquest ajut, després, al moment de signar aquest xec, segurament això s'ha de portar als serveis centrals de l'ajuntament, ho ha de signar el regidor, etc. Per tant, la persona ha de tornar a buscar aquest xec, cosa amb la targeta, de la manera que nosaltres l'hem pensat, la persona surt ja amb la targeta, que ja ha tingut l'autorització del treballador social, i nosaltres a 3 dies, és a dir, quan el procés administratiu funciona, que l'hem fet molt més ràpid, ja té carregat directament a la targeta, a través del sistema telemàtic, els diners atorgats. I a més rep un SMS en el seu mòbil on se li diu que ja té disponible aquests diners. Per tant, ja evita tornar doncs, al centre de serveis socials. Per altra banda, era una gran oportunitat, i hem parlat molt al llarg d'aquest matí, d'avançar amb la cooperació pública o privada. És a dir, avançar d'aquest projecte, fer-lo partícip, no només a l'administració, sinó també a aquelles entitats que actuen de manera complementària similar a nosaltres. Nosaltres en aquest àmbit vam crear 2 coses. Una, un gran acord amb Càritas i Creu Roja, per intentar que tots utilitzéssim el mateix instrument, amb la qual cosa també ens permetia evitar, en la mesura del possible, duplicitats, és a dir, donar a la mateixa persona ajuts diversos, cosa que encara no ho evitem, però sí que el sistema informàtic ens permet en aquests moments detectar aquestes duplicitats que es produïen de manera molt important. I fer-ho doncs, amb Càritas, amb Creu Roja, i també en l'àmbit de la cooperació pública o privada, amb els grans beneficiaris de la distribució d'elements, que són les grans superfícies comercials, els mercats municipals i els petits comerços, on els hi van plantejar el fet de que donessin suport amb aquesta targeta, donant descomptes i fent un tractament especial d'ofertes especials o de VIPs amb aquest tipus d'usuaris. Amb la qual cosa, incrementem el valor afegit de la targeta. Si nosaltres donem 300 euros, per exemple, ja tenim tot un seguit de grans superfícies, per exemple, comercials, Capravo, Condis, etc., que ja reconeixen aquesta targeta i els hi fan un descompte del 3%. 3% és poc, perquè són productes bàsics, on el marge comercial és molt petit. Però fins i tot els hi fan ofertes especials, perquè ja els reconeixen com pot ser qualsevol client d'aquests centres que té una targeta normalitzada, que en el moment que doncs, aquesta targeta paga, se li fa uns descomptes. No se li pot fer uns descomptes amb aquest tipus d'ofertes. Amb la qual cosa estem aconseguint un valor afegit el que és la distribució a través de la targeta de Barcelona Solidària. Cal dir que, per exemple, també hi ha hagut un element molt important de rèplica, la Diputació de Barcelona, doncs també en aquests moments ha utilitzat el mateix model, ens ha demanat l'assistència i en aquests moments ja està disponible la targeta Barcelona, no es diu Barcelona Solidària, es diu targeta d'impacte social, és la Diputació, està disponible pels 311 ajuntaments de la demarcació de Barcelona, aquest mateix model de targeta. Això, a més del que s'ho estic explicant i algunes coses a més que ja comentaré després per no monopolitzar, també ens obre altres possibilitats a través d'un instrument tan senzill de demanar la solidaritat de les persones utilitzant com a element de màrqueting la targeta Barcelona Solidària. És a dir, crear fons no tant per l'administració pública com per Càritas i Creu Roja, o la gent, amb les campanyes, per exemple, de Nadal, pugui aprofitar la targeta per fer aportacions econòmiques que després reparteixin amb aquests públics de destinataris d'aquest tipus d'instrument, la gent dels vulnerables, amb pobresa extrema. Bé, hi ha moltes coses, però em sembla sí, que... Sí, no... per començar ara, no? Per descriure el projecte, jo crec que amb això ens hem fet una idea important. Doncs, comentem, no? També un projecte que té molts punts en comú, no? El que ens explicava de l'Ajuntament de Molins, amb el sentit també de que esteu treballant molt la col·laboració, la participació, un punt, no? De col·laboració públic-privada, també, que després entrarem més en nivell de detall, però ara ja ens falta, no? Com el punt ara que ens passarà a l'experiència de l'Ajuntament de Mataró, que és el punt de la tecnologia, no? Fins ara no tenim aquesta introducció d'aquesta nou
punt i ara ens ho explicarà el Josep, la seva experiència. Molt bé, gràcies. El projecte de Mataró va començar una idea tan senzilla i tan òbvia que és com és que utilitzem el WhatsApp per atendre el ciutadà. És una pregunta tan de clars que dius, com pot ser, no? Bé, doncs va néixer així. I vam començar des d'Atenció Ciutadana, que és el departament, un dels departaments que jo porto, a investigar. Vam anar a Google i vam dir, com utilitzar WhatsApp? Vale. I resulta que pots instal·lar el WhatsApp amb un... Ara es pot fer amb el Telegram i amb el WhatsApp també, si tens un Android. Però ara, en aquell moment, tu podies instal·lar el WhatsApp amb un PC, en un únic PC, i amb això podies contestar des d'un teclat, ja sé, val? Mm-hmm. Bueno, vam començar anunciant que l'Ajuntament de Mataró tenia WhatsApp amb Atenció Ciutadana. Això fa 2 anys i mig. I un any i mig, el 2013 va ser. I de seguida, el previsible, no? La gent va entendre que si enviava una foto d'una paperera trencada, doncs que allò contestaven i deien gràcies per la seva col·laboració, no? I per tant la cosa va començar de seguida a créixer. Vaig molt ràpid, eh? Després te comentem més. Sí, sí. Bé, va decidir que tenim l'èxit, per tant tenim un embut, que era una persona no podia atendre totes les peticions de preguntes dels ciutadans i de queixes dels ciutadans. Per tant vam anar al Tecnocampus, amb el que tenim una universitat, que és el Tecnocampus, i vam dir, escolta, tenim un problema, que és que tenim un coll d'ampolla, que és que no, amb una persona no donem abast, i com que només tenim un número, doncs això ho hem de resoldre. I el Tecnocampus, que són molt espavilats, van buscar una cosa que era mig no oficial de WhatsApp al núvol, i vam aconseguir fer una aplicació desenvolupada pel Tecnocampus on diversos operadors podien gestionar diversos números de telèfon. Amb el qual ja de seguida vam poder créixer molt més i nosaltres anàvem fent i deia, hòstia, que raro que ningú es parli del WhatsApp a l'administració pública. Jo no ho entenia, pensava, no em puc creure que ningú hagi pensat una cosa que utilitzem 300 vegades al dia. O sigui... Bueno, i el febrer l'any passat ens vam arribar de WhatsApp i em van dir, esteu fent una cosa que és única al món, i pensava, no m'ho puc creure, o sigui, no m'ho puc creure. Veieu com portem coses molt innovadores? Però és que és de calaix, no? I, bueno, i ells, tenint molt interès en aquest projecte, perquè WhatsApp en aquell moment encara no era rica, diguéssim, no l'havien comprat, i l'única condició que tenim en WhatsApp és que ens prohibien fer spam, és a dir, ens prohibien enviar res al ciutadà que el ciutadà no hagués demanat en aquell moment. I per tant estava a punt de signar un conveni especial perquè ens deixessin treballar amb la seva aplicació, que fins aquell moment no era oficial l'aplicació, i quan l'any passat en el Mobile World Congress havia de venir el Yang Kun, que va venir, que és el fundador de WhatsApp, una setmana abans el Zuckerberg el va comprar, vale? I no vam poder signar el conveni que ens havia de garantir una estabilitat tecnològico-legal, jurídica, pel projecte. Ens ho veiem a venir perquè WhatsApp ens deia, bueno, ara no sabem qui sou, com que ja ens havíem comprat els de Facebook, ara ja no hi havia tan bon rotllo, diguéssim, no? I com que això ja ho sabíem, ja havíem començat a desenvolupar l'aplicació aquesta perquè funcionés amb un altre sistema de missatgeria. Bé, el més important és, fruit d'anar observant la realitat, vam dir, home, si hi ha coses que el ciutadà pregunta molt, de manera molt recurrent, uh-huh, i sempre hi ha d'haver un operador al costat, com que tenim un programa fet per nosaltres, vaig dir, escolta, no podíem fer que el ciutadà preguntés una cosa molt concreta amb una paraula concreta i el sistema automàticament retornés alguna cosa, i ens va dir, sí, és tot molt fàcil, és molt fàcil, solament, i vam inventar les paraules automàtiques. I posteriorment vaig dir, i a més d'una paraula automàtica com podia ser, per exemple, farmàcies, tu envies farmàcies i t'envia en el mòbil un mapa amb les farmàcies de Mataró, geolocalitzades, amb el qual tu pots saber, farmàcies, és una cosa molt tonta. Però, bueno, com que depèn on costa calés, perquè totes les solucions que portem són gratuïtes, i quan t'enviem el mapa de farmàcies és un mapa de Google Maps, no hem pagat una empresa que ens faci un mapa amb GIS, no sé què. I vam anar més enllà i vam dir, home, doncs ja, si et puc enviar una paraula automàtica, igual et puc enviar una paraula automàtica personalitzada. Per exemple, a les últimes eleccions europees, que hi va haver molts canvis de col·legi, a Mataró tu podies enviar, votar, 2 punts i el teu NIF, i et retornava el mapa del col·legi on havies de votar amb el número de mesa, secció, taula, no sé. Val? Això va ser durant l'any passat, aquest invent de les proves automàtiques, i va ser quan aquest estiu passat WhatsApp ens va tallar el servei. WhatsApp va fer un canvi tecnològic que va fer que WhatsApp deixés de funcionar amb l'eina que teníem. I per tant, com que ja estàvem preparats pel dia que això passés, ja vam començar a treballar amb Telegram. Telegram és un WhatsApp que utilitza 1.000% menys del que utilitza el WhatsApp.
Bé, bàsicament el que us he explicat és això, que hem hagut d'anar adaptant el canvi i que no hem tingut manies, o sigui, i creiem molt en el projecte. El més important per mi és que la gent el segueix utilitzant moltíssim, és a dir, la gent ha hagut de passar a Telegram i hem baixat, a les paraules automàtiques hem baixat molt poc, perquè amb les paraules automàtiques tenim un avantatge que és l'autobús. Si tu envies bus i el número de parada et retorna el temps que falta perquè el bus passi per aquella parada. Clar, la gent que utilitza cada dia aquest servei, que està acostumada a fer el cafè tranquil·lament al bar del costat de la parada, i quan falten 5 minuts surt per agafar el bus, aquest senyor s'ha passat a Telegram sense cap problema. Dieu-te, Josep, que jo sóc usuària de Telegram gràcies a tu. Ah, sí? Sí, perquè com sóc una miqueta fanera, pues clar, jo, clar, si has de presentar o coordinar un projecte d'aquest tipus, a més tu m'ho vas posar molt clar, perquè vas dir, la seva memòria deia, la millor manera de conèixer aquest projecte és fer-lo servir, vas pensar, ara mateix, o sigui, vaig parar, vaig agafar el telèfon i ta-ta-ta, WhatsApp. No em contesta, li vaig dir, home, això tan molt bé, no em contesta. I a més, a mala llet, ho vaig fer un diumenge, eh? Diumenge, amb molta mala llet, per veure què. I jo esperant, tot, que estic el dilluns al matí de la feina, pap, dic, ostres, m'han contestat. Però clar, el que em deien és que aquell servei no estava funcionant, clar, jo mosquejadíssima, i pensava, ai, mare de Déu. Bueno, total, que efectivament vas donar alta Telegram, o sigui que estic a Telegram ara gràcies a tu, i bueno, aquesta experiència que heu tingut vosaltres, jo que ho volia preguntar-te és com l'heu viscut, no? Si el fet de que vosaltres, com un obstacle o realment com una oportunitat, com l'heu viscut el fet de que anava, el vostre projecte era relacionar-nos amb la ciutat de mitjans en WhatsApp, no? I després veus que s'ha de redireccionar, no? Això com l'heu viscut? Amb frustració? Quina acceptació penseu que ha tingut per part del ciutadà? Com ho heu vist això? Jo personalment, jo sempre funciono per resultats, no? Jo sempre dic que m'interessa més les pel·lícules que les fotos. A mi m'interessava saber si això al cap d'un temps funcionava. Com que funcionava, i la gent ho entenia, i no teníem diners per comunicació, és a dir, no, tu no vas a Mataró i no vas a les pantalles enormes que diu utilitza el WhatsApp o utilitza el Telegram. Per tant, era un tema molt complex d'utilitzar. Com que la cosa funciona, jo aquí el que m'he etgen. És a dir, no sé si ja em toca i comencem per mi o és una pregunta i dos... Bueno, és que de fet la idea és que ningú se sentís telonero, eh? Vull dir, aleshores, amb aquesta idea doncs, ja hem fet una primera ronda i ara ja anem, eh? Ara ja anem, tots podem anar interactuant, que jo crec que seria l'ideal i també les persones que estan al públic ho facin, vull dir que ara ja estem tots en família. Bé, doncs en el nostre cas, com que la gent l'utilitzava molt, jo em veia amb cor de fer qualsevol cosa, en el sentit de dir el que no es deixin. Per exemple, ara ja estem treballant amb Telegram. Telegram funciona, és estable, és una empresa que aposta perquè desenvolupadors utilitzen la seva eina, però ja estem pensant en que la gent també ens pugui enviar un Twitter. És a dir, que tu et puguis enviar un tuit amb el número de parada de bus i et retorni el temps que falta. O sigui, l'important no és amb quin mitjà tu m'envies, sinó és que tu tens una necessitat que jo et resolc en aquell moment. Efectivament. Com més canals millor, no?, en aquest sentit. Clar, és a dir, no és important. Aquesta és una de les gràcies, és a dir, jo sóc absolutament anti-APP, és a dir, d'aquí 5 anys jo penso que no parlem d'APPs, perquè són insostenibles. És a dir, els ajuntaments grans, evidentment, aquest senyor té 3 milions de clients, però jo en tinc 100.000. Jo no tinc clients, jo no tinc turistes. Aquest senyor té turistes, té el mobile, té mil coses. Aquest senyor vull dir Barcelona, eh? I per tant té una massa crítica que justifica inversions molt grans en aplicacions, perquè realment segur que té molt impacte. I tu entres a Barcelona i posa APP a Barcelona, no sé què. Però ajuntaments petits, i Mataró té 120.000 habitants, és insostenible tenir una APP. Perquè una APP, per què? Pel bus, per la cultura, per l'agenda, per la festa major, per les queixes, per policia, però és insostenible, o sigui, és absolutament insostenible. Aquest va ser un dels motius de dir, no us explico totes les paraules clau que tenim, però ho tenim tot. És a dir, qualsevol APP que tingueu, segur que tinc una paraula clau que dona resposta. Segur. De fet, xorrades, no? Si tu envies Mataró ara, doncs et envia la gent de la ciutat, amb les entitats geolocalitzades, i aquí ningú ha hagut de fer res. Hem agafat el que ja teníem a la web, ho hem incorporat amb una paraula clau, i els informàtics han fet no sé què que fa que ho puguis rebre en el mòbil sense haver de fer una app d'agenda de ciutat, ni de cultura, ni de transport, ni de no sé què. Per tant, en aquest sentit, és per mi és un tema molt de sentit comú, de dir, per què has de fer una app? I en aquest sentit reivindico, i ara parlem d'innovació, el fet de no copiar. És a dir, per mi era un tema d'observar. Steve Jobs sempre deia, no preguntis a la gent què vol, observa-la. I en base a observar-la, veuràs què vol, és que és de calaix. I per això penso, com és que no tothom està utilitzant WhatsApp? No ho entenc.
Però aquesta pregunta la fem tots, eh? Sí, no? Vull dir, i tant. Vull dir, a mi em sap greu perquè hauríem de tenir aquí, jo, clar, jo, aquí estem molt local, però clar, aquí presente de la gent, eh? No? I també, vull dir, m'agradaria que hi hagués aquí una regió ciutadana de presidència per poder preguntar-los per què no tenim encara WhatsApp, no? Vull dir, si hi ha la pregunta aquí. No, no, per això dic que m'agradaria que hi fos aquí algú, però sembla que no és el cas, per fer aquesta pregunta, perquè tots ens la fem, no? És com, volem, tots volem ser molt propers al ciutadà, i en canvi coses que les veiem tan òbvies no sabem per què, no? Sabem per què aquesta distància? Bueno, és un gran interrogant. Un servei de Telegram a la Generalitat? Sí. Sí, però en algun moment s'havia intentat amb el WhatsApp, exactament ben bé, no sé la informació, però bueno, saps perquè estem en temes també d'administració electrònica i tenim relació amb aquesta direcció general i en algun moment havien sentit que s'estava en ello, però les causes ben bé tampoc ens han arribat a saber. Suposo que deu saber, com vosaltres. La inseguretat de WhatsApp. La Generalitat, la Direcció General d'Atenció Ciutadana ens va venir d'aigua per la nostra solució. Bueno, això ho diem de les sinergies i de... Perquè evidentment això que us he explicat, aquesta aplicació que tenim està al núvol i qualsevol de vosaltres que la vulgui utilitzar, avui al migdia la pot estar utilitzada amb el seu número propi, perquè és molt simple l'aplicació. Només heu de tenir un número de targeta amb un SIM i amb això funciona. Vull dir que està fet amb esperit d'escalabilitat, és a dir, qualsevol administració la pugui utilitzar. Bueno, per no m'ho puc. Sí, un comentari, això. Perquè els que ja som funcionaris antics, fa 30 anys la gran revolució de relació amb el ciutadà va ser els telèfons fixes, perquè no hi havia mòbils en aquests moments. I alguns, per exemple a Barcelona, vam crear el 010. I va ser el gran canvi de relació amb el ciutadà en aquell moment. El ciutadà ja no tenia que anar a l'Ajuntament presencialment per fer qualsevol cosa, sinó el que podia fer-ho, o informació o tramitació a través d'un telèfon. El món dels mòbils, evidentment, el gran pas de relació amb el ciutadà és el mòbil, perquè ja tothom té mòbil, i el mòbil s'ha convertit en un element fonamental de l'aplicació i més aplicacions. Però clar, estàs parlant d'informació, però quan veurem tramitacions amb l'Ajuntament a través del mòbil, a través d'un apps, a través d'un sistema, que és que això ja ho anirem veient ara, suposo, no? Sí. Bueno, aquesta reflexió és molt interessant. Amb nosaltres poden fer 40 tràmits per WhatsApp. També demanar un volant d'empadronament. És a dir, tu em dones el teu NIF i si coincideix el NIF o el nom i l'adreça, te l'envio per correu postal sense cap problema. Ningú... O per mòbil. O per mòbil. Per mòbil no ho estem fent. Perquè com que és un document oficial i no sé qui ets, el que em garanteix que ets tu és que t'envio al domicili que a mi em consta. Però és un tema, és anecdòtic. L'important és que ningú ha demanat, o ningú deu. Què vull dir amb això? Que també hi ha un tema de maduresa de la societat, segurament, i per tant, és el que us dic, no t'estem fent prou error. Provem tràmits, es pot fer de tot, demanar cita prèvia, demanar volants, les queixes, evidentment, és l'estrella, perquè la queixa és una cosa que a mi em passa ara, faig una foto i dic, caca perro. I em contesten, val? I me la treuen. Però els tràmits, que si aneu a la pàgina web de l'Ajuntament de Mataró, aneu a FGV, veureu la tràmits que es poden fer, posen certificat digital sense, per Telegram i per presencialment. En fem una barbaritat i ningú els fa servir, perquè és com que fa cosa, com que fa por, com que fa mandra, com que hi ha un concepte del tràmit per mi que és important, que és jo demano un volant d'empadronament un cop cada 10 anys i per tant, per un cop que l'he de demanar, vaig a... Si ets usuari massiu, ho podies utilitzar, però és que l'experiència demostra que la gent no l'utilitza. Hi ha un tema de por, de confidència. En canvi, per apuntar-se a un esdeveniment que és dona'm les dades per apuntar-te a un curs de caiac, que vam fer un acte molt important al Port de Mataró, doncs vam tenir 800 peticions en 3 dies. Però perquè era una cosa molt innocent. Era això, apuntar-me una cosa, és a dir, ara donar-te'm un NIF a través de WhatsApp, hòstia, doncs pel que sigui, l'experiència ens demostra que no es fa servir. Sí. Cada any ens demanen 70.000 volants d'empadronament presencials, bàsicament. Aquests senyors de Mataró, també, eh? Presencials. I fins al punt, el que us deia que no tenim diners, eh? Sí. Perquè veieu la dificultat, eh? Perdona. Quan tu demanes un volant d'empadronament, un certificat d'empadronament a l'Oficina d'Atenció Ciutadana, a baix, al peu del certificat et diu això ho hauria pogut demanar per Telegram. El número tal. O sigui, més màrqueting que aquest, que és aquest senyor que l'ha vingut a demanar l'estic matxacant que no vingui, i la gent no ho utilitza. Vull dir, que no és allò que dius, és que no ho sabia. Hi ha 70.000 tios que se'n porten un paper que posa demanar per Telegram. 70.000, o sigui, i no, no. Bueno, el que passa és que també jo crec que des de l'administració, almenys parlo per la Generalitat, no? També estem endegant
de la interoperabilitat, el fet de que ni calgui que demani segons quines coses al ciutadà, que aquí anava, no? Vull dir, pues estem amb el mateix, no? Que s'estalviï això, que siguin entre les administracions, que es passem aquesta informació, fins i tot, o sigui, seria molt millor. Després, per altra banda, també, ara un moment em poso com a, no com a moderadora, sinó com a una persona que està aquí amb vosaltres de projectes, per l'experiència que tenim a la Generalitat en tema de tramitació, doncs jo crec que hem perdut una mica el principi de proporcionalitat i estem en un punt en el que hem estat massa exigents amb temes d'identificació, de signatura, hem anat en un punt en el que si no es demanava un certificat digital per signar un formulari no estaven tranquils i ara estem fent com un procés, no?, d'obertura i de canvi i almenys des del punt de vista de la Generalitat s'està estudiant pues, possibles alternatives en altres tipus de signatura, més d'un nivell de seguretat més baix, però que igualment doni resposta a les necessitats i per tant estem al punt en què estem dins de la Generalitat. Vull dir que estem tots en aquest procés de canvi que plegats hem d'anar caminant, però jo crec que ens queda molt a fer, molt a fer i amb aquest procés de canvi vinculat, no?, a adaptació, que es pugui fer tramitació amb una tablet, vull dir, perquè és el futur i tot aquest tema és el que encara estem avançant. No? Doncs a mi també una de les coses que també m'agradaria comentar-vos és el fet de que jo crec que els tres projectes, si una de les coses tenen en comú és que són molt innovadors, les tres. A mi m'ha semblat, de veritat, quan els mirava pensava que és genial això, vull dir, el fet de que sigui el primer ajuntament que incorpori WhatsApp / Telegram, és un, bueno, per mi em semblava, des del punt de vista de Generalitat, jo estava meravellada, el fet de que es faci aquest avenç amb aquest tema de poder arribar a una massa social molt segmentada d'aquesta forma tan ràpida, amb aquest nivell de participació, amb tantes avantatges, o sigui, tu llegeixes la teva memòria i tot, o sigui, no li trobes pegues en aquest sentit, o la fantàstica proposta que ens presenta l'Ajuntament de Molins de Rei, en el que és posar-se d'acord tot aquest sens, a mi em semblava de veritat meravellós. Jo el que us volia preguntar és si en el moment en què participeu en el projecte, primer, si éreu conscients de que éreu tan pioners i això com l'heu viscut, no? Si una sensació de certa responsabilitat o això com l'heu viscut vosaltres? Sí, a veure, això de ser... Quan sóc jo, potser puc començar? Ja que tens el micròfon. Sí, me l'han donat, eh? Bueno, ser pioners mai ho saps, no? El vistós local, aquí a Catalunya tenim 900 ajuntaments i tothom fa el que pot, eh? I a més tots fem, suposo, de la virtut de la necessitat, no? Perquè tenim molt proper el ciutadà i, per tant, contínuament, a partir de més demandes, hem de donar més respostes i, per tant, tothom ens espavilem, no? L'altre dia vaig escoltar amb un dels gurús catalans de la innovació, Jair Marcet, que deia que el benchmarking és la vacuna a la innovació, que la gent ha d'innovar pel seu compte, després ja farà benchmarking, no? Però moltes vegades fem benchmarking per després fer innovació. Bueno, la innovació per mi no és altra cosa que tenir una necessitat i veure com la resolem i utilitzar les capacitats que tenim a través de la tecnologia de manera evident. Ara Barcelona, no sé si ho coneixeu, ha guanyat un premi molt important, el premi Bloomberg, de la Fundació Bloomberg, 5 milions d'euros, amb un projecte que és molt... també més de l'àrea, també de la nostra àrea, que és un projecte molt senzill, i no és altra cosa que oferir a la gent gran que viu sola a les grans ciutats, oferir-li a través d'un mitjà tecnològic, però no és l'important el mitjà tecnològic, sinó l'important, el mitjà tecnològic ens dona una cobertura brutal per fer aquestes coses, però l'important és crear cercles, en aquest cas, en aquest cas d'aquest projecte, crear cercles de referència i de confiança de persones per ajudar a millorar la qualitat de vida d'aquestes persones. Doncs aquestes solucions, que són molt senzilles, que en l'àmbit de les nostres responsabilitats ens apareixen a nosaltres, als nostres equips, en el treball diari, perquè vivim el problema i perquè tots tenim idees sobre les solucions, doncs, és dir, una vegada pensades, doncs, treballades, elaborades i no sé què, poden sortir aquest tipus d'elements. Com tot passa a la vida, quatre, doncs, que segurament al cap d'un any has de tirar la paperera, però un que té èxit i que es converteix en un projecte tractor, en un projecte que pot continuar. No sé si opineu. Sí. A veure, nosaltres des d'un principi, la consciència aquesta de que estàvem fent una cosa molt innovadora no la teníem. Teníem un encàrrec concret, dir
organitzeu aquesta taula per intentar aconseguir minimitzar l'impacte de la crisi econòmica, que està sent molt dura, però no la tenies, entre altres coses, perquè ja existien moltes experiències al llarg d'aquests 30 anys d'ajuntaments democràtics, consells de participació, taules de diferents agents públics, privats, etc. Se n'havien creat moltes. A mesura que ha anat avançant el procés, el projecte, i l'hem anat desenvolupant, llavors sí que hem pres realment consciència de que estàvem fent alguna cosa bastant innovadora, bastant única, i això se'ns ho ha donat els resultats concrets. Ha sigut la pràctica i els resultats concrets. No ha estat tant que també el nivell d'autosatisfacció, el nivell d'autoestima, que en aquests moments una de les coses més interessants, per exemple ahir quan vam fer l'últim plenari d'aquest mandat, fer una mica balanç, no? I cada membre del Consell, doncs, quines són les fortaleses, quines són les febleses, quines són les propostes de millora. Llavors, el més interessant, i això us ho hem anat veient, és aquest sentiment de pertanyença, aquest sentir-se des dels diferents punts de vista, alguns molt crítics. Precisament quan tu montes una taula d'aquestes i així, doncs hi ha agents que són molt crítics, que fins i tot et diuen clarament, bueno, no li acabem de veure l'utilitat, però aquí estem i aquí ens posem d'acord per intentar juntament, per exemple, no, la PA, la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca, ens posem d'acord amb l'Oficina d'Habitatge Municipal, amb els serveis socials, amb Càritas i Creu Roja, fem aquest treball en xarxa i coordinem de quina manera, quan hi ha una família o quan hi ha un cas de desnonament concret i així activem tot el sistema. Bueno, això ha sigut fantàstic. Ens ha donat uns resultats concrets increïbles, perquè eren resultats concrets amb persones, amb nom i cognom. A més, amb l'avantatge, diguéssim, de tenir aquesta sensació d'innovació, que Molins de Rei, que té 25.000 habitants, jo sempre ho dic, no? Jo és la tercera vegada que he tornat a Molins de Rei, he treballat en tres etapes diferents, no? La primera va ser l'any 84, o sigui, ja fa uns quants anys, i, bueno, mirar la vida és això, no? I ara, i tornant, no? I jo sempre ho dic, hi ha poblacions, la mida ajuda molt, però no ho és tot. També ajuda molt les característiques concretes, no? I Molins de Rei, dins del Baix Llobregat, té unes característiques concretes específiques per la seva història, sociològiques, demogràfiques, econòmiques, que jo sempre dic que allò és treballar com en un laboratori. Et pots permetre, sense frivolitzar, fer coses que segurament a altres llocs seria, no diria impossible, però seria de risc. És dir, aquest consens de les sis forces polítiques des d'un primer moment, però que el consens s'ha anat fent més fort a mida que ha anat avançant el projecte, fins i tot era de molt risc amb els mesos que ara estem, vull dir, al maig veu pues, que els ajuntaments passen coses, no? Cada quatre anys i així. Passen. No? Bueno, això li ha donat molta fortalesa i li ha donat aquestes característiques, ens ha permès, diguéssim, d'innovació. No tant, torno a dir, per al propi format, que bueno, no és res de nou, tot i que hem pogut fer coses més o menys bones, sinó per tot el que ha implicat amb els resultats concrets, no? I que ho hem pogut anar avaluant i que tothom, i a més amb això sí que hem sigut la secretaria tècnica, no? A nivell municipal molt rigorosos, i hem tingut problemes, hem tingut conflictes a vegades, diguéssim, amb l'alcalde i amb el propi, diguéssim, responsables polítics, amb el sentit de que nosaltres, quan un semàfor, per exemple, doncs, el teníem que passar d'un informe que potser estava en verd i el teníem que passar a groc, o un groc a vermell, perquè resulta que en comptes d'avançar amb aquella mesura concreta d'ocupació o així, anàvem enrere, nosaltres amb això ens hem posat molt forts a dir, no, escolta, la credibilitat del Consell, la credibilitat de quan rendim comptes de la ciutadania és si aquest semàfor té que estar així, ha d'estar així. Això és com comprendreu, no ha estat fàcil i ens ha portat més d'un problemes, però bueno, ha sigut un dels elements també important juntament amb altres que fa creïbles que les coses que el paper, i torno a dir, el discurs ens ho aguanta tot, després a la pràctica, quan parlem de participació, treball transversal, etc., el que fa creïble de veritat és que després ho treballem de veritat, en sèrio. I si hem de dir una cosa que no agrada, doncs la diem també. I aquest és un element. Això no és fàcil. Això no és fàcil.
Volies tu fer alguna... No? Bueno, jo crec que ara ja portem una estoneta, no?, parlant, ja crec que tenim, ja tenim confiança, no?, com ho veieu? Sí? Estem en confiança, vale. Doncs com que ja veus que estem en confiança, jo us volia fer una pregunta que crec que aquest sí que és un tret una mica diferenciador del que s'ha parlat al llarg d'aquest matí. I és que quan llegia les vostres memòries hi havia conceptes, no?, com dignificació, no?, d'alguns agents socials, o paraules com solidaritat, no? Jo llegia, o fins i tot amb la teva memòria me recordo que posava com valoreu la satisfacció, no?, de les persones que havien participat en aquests diferents grups o comissions. I bueno, era com, jo crec que estem traspassant, no?, el que és purament el terreny laboral, i això arriba a un punt, bueno, a mi em va tocar la fibra, no?, és com passar al terreny més personal. Això us volia preguntar si a vosaltres us havia donat un valor afegit en la motivació de portar aquests projectes. Com l'havíeu viscut això vosaltres? Bé, la gent que portem molts anys a l'administració pública, segurament un dels elements més importants que tenim és el retorn de la gratificació dels ciutadans, d'allò que fem. Allò que fem té un impacte en els ciutadans, no? I molts, al final la satisfacció que anem a casa és aquesta, no? Clar, encara més la gent que treballem, com jo ara, amb la població més desfavorida, amb la població més vulnerable, no?, en l'àmbit dels serveis socials, i més amb l'entorn amb el que estem, no?, amb la situació amb la que estem els darrers anys, on hi ha gent que ho està passant molt malament. Ho està passant molt malament i té a l'administració local, té en els ajuntaments, doncs, l'última barrera per ajudar-los, no?, a través de la xarxa de serveis socials. I per tant, tots aquests elements que ens permetin, doncs, fer més eficient l'assignació de recursos, que ens permet, o optimitzar-ho, per tant, que ens permetin concepte de dignificació, no tractar encara la pobresa com un element més de marginalitat, no? La gent no vol ser pobra, la gent és pobra perquè per les circumstàncies de la vida se li afegeix tot un seguit de factors, no? Llavors, tot això que forma part, diríem, del nostre dia a dia amb la societat, des de l'administració pública hem de tractar-ho amb molta cura i hem de fer tot el possible perquè el paper que tinguem, en el cas de l'administració local moltes vegades fem coses que no ens toquen i ho fem perquè algú ha de fer-ho i perquè tenim el ciutadà davant, ho fem amb la màxima dignificació i solidaritat possible. El concepte de targeta Barcelona Solidària estava molt pensat per això, per dir, escolti'm, a més, és una targeta anònima, que ningú sap, és una targeta que en el seu disseny, tot i que al final s'ha posat l'escut de l'Ajuntament de Barcelona, probablement algú no l'hagués imposat, perquè no calia, però s'ha posat l'escut de l'Ajuntament de Barcelona i la Diputació posarà l'escut de tots els ajuntaments. El que és veritat és que ningú sap que és una targeta que ve d'un ajut social i que és operativa a qualsevol establiment d'alimentació. Els que sempre has anat, i per tant el comerciant no sap si la teva situació econòmica ha variat i d'on tu treus els diners per pagar els aliments, això és important, i això, amb aquest element mateix, és un element de dignificació i de solidaritat, perquè ens permet, doncs afegir recursos i a través de la targeta donar-li un seguit de cobertures socials, com explicava abans. Clar, des dels serveis socials parlem d'això, en el cas del WhatsApp és molt més general, i en el cas vostre també és un tema que té a veure, però que és més general. Bueno, en el meu cas, és el que intentava explicar quan explicava que a mi m'agrada quan les coses la gent les utilitza. O sigui, jo sempre parlo d'indicadors, no parlo de mi, però jo també és maco, però que no l'utilitza ningú. I justament, hi ha gent que, si al començament la gent deia, ah, però és veritat que hi ha lloc a l'altre lado? Si això et va passar a tu, ho pensava molta gent, però això és el que a nosaltres ens omplia. I la gent del 010, que és la que té aquest servei, és la que feia que amb aquest projecte s'il·lusionés. I jo sempre faig la reflexió, aquest projecte que ha guanyat Barcelona de Bloomberg, una de les ciutats més smart city del món, va i guanya un premi perquè els veïns ajuden a un senyor que té necessitat. O sigui, ningú ha parlat d'ascensors, d'apps, de cables. O sigui, és a dir, justament penso que aquest dignificar, a vegades perdem el nord amb ascensors i amb coses que dius, tipus, o sigui, és que és molt més simple. 5 milions d'euros per un premi que només és un projecte que és els veïns ajuden a un senyor, no? O sigui, és una simplicitat que fa por i tot.
Bueno, però aquest és el canvi, justament, no? Que a vegades pensen sempre en grans premis, grans projectes, tot un pressupost darrere, i que passin aquestes coses, jo crec que estem visquent un canvi important, no? A nivell personal, a nivell d'administracions, i que és important visualitzar-lo, no? Que a vegades no ens adonem dels canvis i és bo visualitzar-los. Sí, jo volia posar també en valor que m'ha semblat que amb la pregunta que ens feies és nosaltres personalment quan estem participant en un projecte d'aquests des de la perspectiva en aquest cas de diverses administracions locals, què passa, no? Què passa amb nosaltres també, no? I jo, aquesta és una reflexió que potser pues, no toca llocs com aquests i així, o sí, no ho sé, però penso que és molt important, no? Perquè ha arribat un moment que a vegades, per la situació, perquè portem molts anys a l'administració, perquè hi ha molta gent, està molt cremada, perquè no hem aconseguit aquells que pensàvem que podríem canviar de veritat l'administració, que allò de la modernització, i hem vist que s'ha quedat a mitges, que no ho hem acabat, bueno, han passat moltes coses, no? Des de la il·lusió que teníem als anys 80, 90, fins al que hem pogut veure ara, treballar en projectes d'aquest tipus, per lo menys en concret, amb el Consell de Seguiment de la Crisi, i aquí ja també hi ha l'Olga, que és una de les companyes que està a la Secretaria Tècnica, no? I ho hem comentat moltes vegades, és dir, també ens dignifica a nosaltres com a treballadors públics. És dir, el fet que és un privilegi poder dedicar part del teu temps, que se't paga, perquè al final de mes cobrem, poder posar aquest granet de sorra quan veus en projectes concrets i així que estan creant solidaritat, estan creant xarxa, estan creant bueno, resultats concrets amb persones concretes. Jo penso que això, vull dir, realment és un gran premi, no? Vull dir, poder d'alguna manera pues, estar posant el teu granet de sorra i llavors realment amb aquesta experiència i a més com que es creen també lligams, que això també és important, tu ets un professional, però és inevitable quan estàs en un espai on estàs treballant amb més gent de dins la casa, però també de fora, amb la població, aquí també hi ha tots els aspectes relacionals, tots els aspectes de dinàmiques, i això té un valor incalculable, perquè és valor afegit, i fa que les coses i que la feina i els resultats siguin més bons, no? Per tant, bueno, podríem, és un tema potser, ja torno a dir, no? D'un altre àmbit, d'una altra esfera, per poder comentar, però ja que ha sortit el tema aquest, i interpretar, que també ens interpel·laves una mica en aquest sentit, no? Ho he fet. És més personal, pues, no volia deixar cor. Home, jo crec que és important, no? Perquè és evident que tots venim a una feina i, bueno, i al final tots tenim al final de mes, però no és igual posar un registre, no? Que personalment no t'aporta a poder fer una feina primer que t'estimuli a tu a nivell personal i segon que vegis que és que a més té una repercussió, no? I estàs posant el teu granet de sorra, no? Millorar pues, aquest món que tenim, i jo crec que és bo comentar-lo també perquè al final som treballadors i som persones i la doble vessant jo crec que va junta. Un altre aspecte que m'agradaria comentar amb vosaltres és que de fet, estem veient un canvi, no? Un canvi de tendència, de forma de fer l'administració, estem parlant de transparència, estem parlant de col·laboració. La meva pregunta és, realment això ara que, bueno, això és, ho estem parlant aquí, però ho sentim, bueno, és com està de moda, no? Cada temporada sents unes paraules que estan més o menys de moda, per exemple, transparència, amb tota la nova normativa de transparència. Realment creieu que és una mica una obligació de l'administració el fet de que, bueno, clar, és que ara toca obrir-nos, no? I tenim normes, tenim una exigència, però en realitat l'administració té una mena de reticència a fer tot aquest tipus d'actuacions, o realment creieu que estem preparats com a administració per obrir-nos, per realment deixar participar altres agents? Com ho veieu això vosaltres? Cinc minuts. Jo crec que és una moda que segurament tocava en el context on estem, però jo sempre dic que la transparència finalment a on va la gent a saber que cobra l'alcalde. És a dir, algú es mira un contracte, algú realment es mira un contracte d'adjudicació de les papereres de la ciutat? Això la llei ens obligarà. És a dir, no ho sabeu, però ens ha caigut un marrometer de transparència que és la bomba.
perquè això hi ha responsabilitats, és a dir, ai de tu si no el tens penjat, a més, fins ara, si no el penges, algú rebrà, però tu no rebràs, ara hi ha un carrer, val? I per tant és una moda que ens hem passat tres pobles, i suposo que és justament perquè la gent no digui, però, bueno, una mica, per no monopolitzar, jo penso que és una moda, igual que la Smart City, igual que segons quines modes, que d'aquí 5 anys pensem, vam fer el ridícul. Vam dedicar energies quan la gent estava passant gana i estàvem preocupant-nos de fer un portal de transparència i ens costarà una milionada d'hores de feina que ningú voldrà justificar. Bé, jo tot i que en tinc, discrepo una mica. Molt bé, anem bé, anem bé. És a dir, a veure, totes les organitzacions i les públiques, perquè ho portem bastant a l'ADN, els que portem, ja dic, insisteixo, molts anys a l'administració i comparteixo el que deia en Ramon, que hem vist molts intents de modernització i els processos de reacció contrària, no? Doncs la tendència de les administracions és, evidentment, no donar un excés d'informació, intentar, no per res, no perquè hi hagi res darrere, sinó simplement perquè la tendència de qualsevol organització protegir-se i tancar-se una mica. Ara, jo crec que entrem en una etapa irreversible on els ciutadans, com passa amb els ciutadans anglosaxons, ja no ens preguntaran, sobretot els ajuntaments, ja no ens preguntaran o ja no valoraran els ajuntaments perquè han fet un poliesportiu o perquè han fet una obra, sinó voldran saber aquesta obra què ha costat, quin cost de manteniment té, per què serveix, quin ús se li dona, perquè cada vegada més no estem només amb ciutats intel·ligents, estem amb ciutadans intel·ligents, amb smart citizens. I per tant, els ciutadans, evidentment, la xafarderia de veure el sol de l'alcalde, tots, nosaltres probablement els primers, a veure què cobra l'alcalde. Sí, i és bo que sigui així. I ara l'alcalde, ja, com que ho sap, ja té unes altres condicionants, però el saber, jo, per exemple, com a ciutadà d'un municipi, del Maresme, el ciutadà d'un municipi de 20.000 habitants pugui saber que el meu municipi em digui el meu poliesportiu què em costa, com s'utilitza i què es fa, bueno, doncs algun dia ho miraré i si no m'agrada, algun dia faré alguna cosa. I aquesta és una tendència per mi irreversible i que hem començat tard respecte a altres països que van molt més avançats que nosaltres en l'àmbit de fer transparent, de fer el que alguns deien ja fa molts anys, el que en diuen la peixera, que l'administració ha de ser transparent no només en el resultat, sinó en tot el procés del que fa. No sé si coincideixes. Sí, no coincideixo bastant, però també un cert grau d'escepticisme. És a dir, hi ha una tendència, jo ho veig així, vull dir que està claríssima la pressió del ciutadà i cada vegada més l'exigència en demanar informació, en voler participar en determinades coses, en voler que sigui escoltat, en voler d'alguna manera no estar com només participant passiu, això està claríssim i això cada vegada serà més fort i a mesura, diguéssim, que la formació, l'educació, etcètera, i així es creix, això s'augmenta. De fet, hi ha indicadors i ja hi ha estudis comparatius respecte a poblacions i això es nota. On jo tinc un grau més d'escepticisme és si realment l'administració, nosaltres com a administració, serem capaços de fer un canvi real i no només de fer un canvi de maquillatge. Aquí és on el meu grau d'escepticisme. M'explico, és a dir, si realment serem capaços amb tot aquest procés de fer un canvi, quan dic real vol dir de sistema obert. Nosaltres encara funcionem amb moltes coses com un sistema tancat. Els que heu conegut, heu sentit les teories de sistemes, vull dir, en el que són. Nosaltres encara estem funcionant i moltes de les coses que fem, ho fem perquè una llei ens ho diu, ho fem perquè ara toca, en alguns casos per una moda que a mi això no m'interessa gens, des de la perspectiva aquesta de que ara toca i que ara és moda. A mi el que m'interessa més és que l'administració com a tal realment funcioni com a sistema obert total, interconnectat amb la ciutadania i sobretot, diguéssim, el servei del ciutadà amb tots els ets i uts, amb tot el que això vol dir. Això requereix una transformació radical. I des d'aquest punt de vista jo, sincerament, porto més de 30 anys sempre a l'administració local i soc una mica escèptic. I és l'administració, teòricament, la més propera al ciutadà, la que està allà, perquè penso que les resistències, encara l'encoratge
i després molts elements de tipus legal, legislatiu, etc. i així, i sobretot del funcionament de lo que és les estructures polítiques i les estructures dels partits, perquè aquest és un element fonamental per aquesta obertura de les administracions locals, ho estan impedint. I aquí sí que crec que fins que no hi hagi un canvi molt més profund amb tot això, i com ho dic aquí, els partits polítics, és que és fonamental. Nosaltres, el nostre Consell d'Administració, cada 4 anys canvien. I canvien perquè el ciutadà diu, però encara ara continuem funcionant d'una forma com a sistema tancat. Vull dir, des del meu punt de vista, per tant, jo aquí sóc una mica escèptic. Una cosa. Jo sóc més optimista. Sóc més optimista i us poso un exemple. Jo vaig assistir a l'última audiència pública de l'Ajuntament de Barcelona, que és que l'Ajuntament de Barcelona és 1,5 milió d'habitants, i on hi ha entitats que en aquests moments estan auditant les transparències dels ajuntaments. És a dir, si no ho fem nosaltres, ens ho demanaran. I hi ha entitats dedicades, i hi ha gent jove, molt preparada, dedicada a veure exactament, a rebuscar i a veure exactament, és a dir, què estan fent les administracions i com ho estan fent. És a dir, jo crec que aquí entrem, insisteixo, en un procés irreversible, de que això no serà com altres vegades, on un flux de retrocés no ens tornarà a anar amb nivells d'opacitat. Bueno, vaja. Endavant. Hola, amb tots aquests temes, que jo discrepo en el tema de que sigui una moda, no? El tema de la transparència. El tema de la transparència ha sigut forçat tant a nivell estatal com a nivell autonòmic, en la llei que ara al mes de juliol hem de complir aquí, sinó que tot això ha sigut per el tema de la corrupció, que tots sabem, si no, no haurien arribat mai a la situació que tenim actualment. Així que penso que és una cosa molt més sèria, que hem de pujar les piles perquè això es compleix, perquè si no el ciutadà està allí i aquestes entitats que tu molt bé estaves citant, doncs també, i bueno, és a dir que és una actuació completament irreversible, a més la llei està per complir-la. El problema serà la interpretació d'aquesta llei, com l'aplicarem, que estan fent unes jornades, que vosaltres també teníeu un expert molt bo, que és el Casa Joana, que ha vingut, i penso que amb això heu de fer moltes més perquè cada departament pugui aplicar aquesta llei en rigor, perquè bueno, és un tema molt important i que darrere hi ha moltes implicacions. Hola, jo ja faig l'enèsima intervenció, que espero que sigui l'última ja, perquè no paro, però a veure, no, és que és, primer agrair que hagueu muntat aquesta jornada perquè l'he trobat molt interessant, a més amb molts temes diferents i molt interessant, però el primer que volia era intentar matisar les paraules del suposat guru Xavier Marcet, que suposo que en el context que les devien dir es podrien entendre millor, no? Perquè clar, a mi m'ha espantat una mica això del benchmarking, pot ser la vacuna contra la innovació. A veure, pot ser la vacuna contra la innovació si és que et treu creativitat, perquè estàs mirant a tot arreu i les idees que tu podries tenir doncs ja queden substituïdes, però cuidado, que estem parlant. I premis Alfons Ortuño, innovació pública, diner públic. No ens podem permetre el luxe de partir de zero i de repetir coses que, per exemple, un altre departament ja ha fet. Compte que el benchmarking és molt important pel cost de les coses. Benchmarking a fora i a dins. Si hi ha innovacions que no representen un gran cost elevat encara, però si n'hi ha que sí, el benchmarking és molt important, ben entès. I després l'altre tema que volia parlar és de l'avaluació. Ha sortit el tema d'Ivàlua i clar, el més difícil de tot és relacionar resultats amb la política, és a dir, que d'aquella política que jo he fet o he canviat ha influït per obtenir aquell resultat. Jo us volia preguntar, jo entenc perfectament que no hagueu passat aquesta etapa, no, de fer aquestes correlacions perquè heu fet prou implantant aquest sistema a Molins de Rei, però crec que sí, que en un futur també tindrà a veure amb aquests costos, perquè clar, si decidim fer una sèrie, unes polítiques, unes actuacions que no tenen una part de pre i postavaluació, ja hi valua i poden haver altres entitats, no? Doncs potser també estarem gastant recursos per coses que ens pensem que funcionen molt i no acaben de funcionar. Només volia dir això. Bé,
Bueno, a mi em sap molt de greu perquè ara que s'havia agafat confiança, doncs ara ens diuen que, que se'ns ha acabat el temps. Bueno, jo donar les gràcies als tres ponents, a tots els que heu vingut aquí, i bueno, dir-vos que com que ja tenim confiança, doncs que espero que ara puguem continuar i tenir aquests vasos comunicants que no teníem, i que també gràcies a l'escola que ens ha ajudat amb això. Gràcies. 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 Bé, ja per acabar, mira, la meva filla quan anava a l'escola de música li deien que es traies les sabates i que es posés un calçat còmode, perquè el que anava a fer a partir d'aleshores era diferent. Jo crec que avui nosaltres en certa manera ens hem tret les sabates aquí a l'escola, ens hem posat un calçat còmode i hem dit coses que normalment no diem. Segur que tots vosaltres us emporteu un resum de totes les idees que han sortit. Jo m'he anat apuntant paraules clau, com ara, no ho sé, reconeixement del talent intern, una cosa tan important i que l'administració en general s'ha fet tampoc fins ara. Hem parlat de treball en equip, hem parlat de transversalitat, hem parlat de grups multidisciplinaris que junten gent experta en diferents temes, hem parlat de la vocació de servei no només cap al ciutadà sinó cap a nosaltres mateixos, o sigui, aquesta vocació de servei de compartir entre nosaltres totes les experiències que fem, hem parlat de lideratges integradors, hem parlat també de reconeixement, de cuidar els detalls, que això també és una cosa important. Ha sortit temes com el de fer auditories internes, diguem-ne auditories, diguem-ne d'una altra manera, però vigilar-nos internament perquè no ens hagin de renyar des de fora. Hem parlat d'interactuar amb el ciutadà i amb les empreses a través de diàleg competitiu, no solament per saber què volen, sinó també perquè ens ajudin a nosaltres a construir els serveis que hem de donar. Hem parlat de rendició de comptes i hem parlat també de fer projectes senzills, que moltes vegades ens sembla que és una gran cosa i a vegades començar per una petita cosa és el que ens porta a fer grans coses. I si el que estem vivint ara... S'han acabat les piles. Sí, a mi no se m'han acabat. Bueno, senzillament això, no? Si tot el que estem vivint és una operació de maquillatge o realment és un canvi potent dins les organitzacions. No? Jo crec que les persones sí que estem fent aquest canvi, les organitzacions sempre van una mica més per darrere, però que si les persones tenim la voluntat i les ganes i els coneixements per fer aquest canvi, realment aquest canvi el farem. Només dir-vos que tots aquests projectes que heu sentit avui, com ja us hem dit, els tindreu tots penjats al web de l'escola d'aquí un temps. Estem preparant una publicació que properament penjarem i la tindreu a la vostra disposició, i que aquest dijous que ve, no el següent, presentem tres projectes més dels Premis Ortúnia, per acabar, sobre estratègies de govern obert. I vindrà també una persona que treballa aquí a l'EIPA, que és l'antena de Maastricht de Barcelona, que ens explicarà els projectes que es desenvolupen a la Unió Europea en temes d'innovació, projectes molt semblants als que hem vist avui, de petits projectes, però que han merescut un reconeixement europeu, i que penso que també està bé que conegués. Moltes gràcies a tots per haver vingut i l'escola a la vostra disposició. Fins la propera.